Bueno, pues ja tenim aquí el nostre convidat d'aquesta setmana. Com estàs, Gerard? Molt bé. Vosaltres com esteu? Com va tot? Bé, jo tancat a casa, torno a repetir. Cadec, no? Home, és que no para, és que no para. És que tenim aquí una persona tossuda. Tenim una persona que vol estar tancada, no? Sí, sí. Vol pillar-lo, no ho vol dir, no ho vol dir, però vol pillar-lo, jo ho sé. Fins que no el pilli no pararà, ja l'he dit abans. Sí, sí. Tu què, has hagut d'estar confinat o no? No, de moment encara no. Sí que he tingut algun amic proper que ha tingut el virus, però de moment a mi no m'ha tocat encara. Bueno, està bé. Això ara no ho pot dir tothom. És això. D'aquí, mira, d'aquí som tres i ja hi ha un que no ho pot dir. Sí, sí. És que això s'escampa i et toca a tu sense que t'enteris. Sí, sí. Fatal, eh? Bueno... Doncs què, poses aquí... Bueno, ets company de carrera, per tant no m'ha sorprès massa. Oh, no. Tens l'ESO, tens el batxillerat de Ciències. Jo també sóc Team Ciències, eh? Team Ciències. Que no tothom ho pot dir. Tens l'ESO, que no tothom ho pot dir. I tens el batxillerat dels gestos, perquè no ens enganyem, és el batxillerat dels gestos. No ens enganyem que hi ha diferències, no? Hi ha diferències. Tu, Josep, què? Tu quin vas fer? Jo, és que si us explico com va Andorra, això, doncs... Pues... Com va, a veure? Mira, a Andorra hi ha tres escoles, vale? Hi ha la francesa, l'andorrana i l'espanyola. Jo era de l'andorrana, de la Marginera. Home, si és que tu ets més patriota, nano, que com t'haguessis fotut a una altra... I amb aquesta era... lo dels iPads, és que vosaltres no us sona res, això dels iPads. Home, jo estudiar sé el que és un iPad, res. Ja, però estudiar amb els iPads, tu ho havies escoltat mai? Sí, ho havia escoltat perquè em sembla que ja m'ho havies explicat això, però ni idea. Pues sí, es diu la Premsea. I doncs, tu podies escollir totes les àrees que volguessis. No et definies ni per social, ni per científic, ni per econòmic, ni res. Això mola. Sí. Està guai, això. I doncs jo vaig fer pues, més social que científic. Sí, que vas fer el social però te n'amagues. Perquè et fa vergonya dir-ho. No em fa vergonya de res. És broma. Si jo vaig estar pensant... Batxillerat va ser la meva millor època. Batxillerat ha sigut la millor època de la meva vida. Totalment d'acord. Totalment. Sí, jo també estic d'acord. Això de la universitat és la teva millor època, bueno. No. Fas un podcast i tal, mola i tal, però no. Que cabron. Pues sí, i comunicació interactiva. A veure, a mi m'agradaria saber... Però Gerard... Espera, a mi m'agradaria saber què opina de la carrera. Ara que ja estàs fent segon i ja has vist... Oh, vale, sí. Voilà, és que... Sí que és veritat que, bueno, jo em vaig escoltar el vostre primer podcast i tampoc enteníeu ben bé de què anava, no? Pel que vaig sentir. Sí, diguem que... Bueno, anem tirant, no? Sí, no? És que a vegades et trobes alguna assignatura que dius què pinta això aquí i a vegades et trobes algunes que dius, vale, això sí que m'interessa, tal... Estic motivat, però hi ha algunes que dic això fora. Sí. Per exemple, l'any passat, català, castellà, no pintaven res. O dret. O aquest any, sí. Bueno, la de dret encara, perquè va ser fàcil. Sí, o aquest any, jo què sé, la de narratives que us està semblant, però no me la trauria de sobre. M'està sobrant molt. M'està sobrant moltíssim. Sí. Però, bueno, no sé, és que jo tinc la sensació que hi ha algunes que estan per omplir, bàsicament. Sí, jo també. Estan perquè s'han de posar més crèdits i ja està. Sí, sí. Sí, però ja, a nivell de batxillerat, que això sí que hi ha més gent que l'hagi fet, quina era l'assignatura que odiaves? Que diguessis, fos, que quina mandra, tio, ara haver-me de posar a fer això. Buah, història a mi em feia molt pal. Em feia molt pal. I filosofia? Història. Tu que feies el científic, no et feia pal, filosofia? Sí. Ah, hòstia, filosofia. Jo vaig tenir sort perquè a filosofia em va tocar un profe que és el millor que he tingut mai. Llavors, pues, vaig tenir sort. Molt bé. És que el profe fa molt en les assignatures. Sí que és veritat. Sí, fa moltíssim. Quin percentatge li donaríeu al professor i quin percentatge li donaríeu a l'assignatura en si? Buah! Perquè jo crec que el professor és molt important a que t'agradi o no t'agradi una assignatura, eh? Sí. I un 70-30, eh? 70 pel professor i 30 l'assignatura, eh? Perquè si és un professor que no sap explicar l'assignatura, m'apaga i vamonos. Ja. Yeah. Sí, sí. Bueno, jo potser pujaria una mica més, al profe. Potser uns 75-80, quasi. Sí, no? És que és molt important, sí, eh? Sí,
Jo m'he trobat amb Sí. assignatures que no... que jo pensava, uf, quina mandra, i realment si el professor li agrada i ho explica amb ganes i a sobre se li dona bé, que això ja no ho pot tenir tothom, però bueno, si a sobre se li dona bé, hòstia, dona gust, saps, fer classe? Sí, dona gust anar allà i que sigui un bon professional, saps? Sí. Que no passi de tot. Després, si no, si hi ha professors que vulguis que no, més que motivat, desmotiven. Perquè penses, Sí, ara he d'anar jo sí. allà a que m'expliquis Sí. res, perquè si no expliques res, doncs... Sí. Hi ha professors que poden destrossar vocacions. No, no tinc cap dubte d'això. Sí, Tinc cap dubte. és que això que has dit, t'ho juro, estic molt d'acord, eh? Perquè potser és una persona que tota la vida li han agradat les... Anem a posar un exemple així molt, molt clar. Li han agradat les mates i aquesta persona es volia dedicar a les mates. Doncs potser li toca un professor que fa que li deixin d'agradar les mates. I aquell tio que ha sigut Sí. el pròxim Stephen Hawking i estudia una altra cosa perquè ha fet que li deixin d'agradar les mates, saps? Sí, Vull dir, literalment, és el que has dit literalment. tu, destrossen vocacions. I a l'institut hi ha professors molt, molt incompetents. Almenys en el meu em vaig trobar alguns que, mare meva, que no sé si eren funcionaris i estaven allà per ordre d'estado, però uf, jo els havia fet fora, ja Sí, t'ho sí. dic. Jo penso que els professors no haurien de ser funcionaris. En plan, s'haurien de triar a dedo. Tu sí, tu no, tu sí, tu no. Perquè si no, aquí s'hi fot tothom i és molt important. Sí, No s'hi és fot només tothom. explicar bé, és fer que t'agradi, saps? Clar. A Diu sobre si un no... batxillerat, saps? Que t'estàs decantant per anar a una carrera, per estudiar el que vols, per Sí. ser, o sigui, per sortir a a Hi un ha casos, treball que t'agradi, que vols ser tu de gran. sí. Sí. O inclús l'ESO. Jo crec que l'ESO també s'hauria d'anar més en compte, perquè hi ha gent que... A més, estàs en una edat que no saps res. Vull dir, portes fent les mateixes assignatures tota la teva vida, no saps què t'agrada, què no t'agrada. I has d'anar amb compte amb el que dius i amb com ho dius. I sobretot fer veure a l'alumne si li agrada o no realment. Perquè si no, Clar, sí. després arribes a batxillerat i la gent... Clar. Jo anava perdudíssim, jo no tenia ni idea. Si vaig arribar a Sí, batxillerat... jo igual, clar. Per això vaig escollir això, Clar. aquesta carrera, Sí, perquè no sí. tenia ni idea de què fer, Bueno, literalment. sí. Tal qual, amb la Ja. carrera em va passar el mateix. I jo crec que tots els que la vam escollir de la nostra promoció estem igual. Realment Sí, em va agradar, podria ser, però podria ser. tampoc saps què és i què deixa de ser. No, tires una mica a la piscina, jo almenys. Sí. Tal Però qual. bueno. I amb el batxillerat és que em va passar el mateix. Jo no sabia... Em vaig ficar al científic perquè era el que tocava. Tota la vida... Bueno, com que se m'havia Sí, anat jo donant igual. bé tot... Però clar, és que dius a l'ESO, tampoc és que la complicació sigui molta. Però sí, se m'havia anat donant bé tot i em vaig dir, mira, doncs tiro cap aquí perquè... Perquè sí. Perquè em va picar aquell Sí. dia, saps? I són Jo decisions que igual. realment et marquen la vida cap a un costat o cap a l'altre. Sí. Sí que és veritat que al final, bueno, tots els camins porten a Roma, però també una decisió pot marcar. Sí. Sí, completament d'acord. Sí. Si no, no estaríem aquí ara. Exacte. Pues no, pues clar, evidentment. Si no, el Covid no hagués existit. Professors, sou una merda. Ens has dit això, dues coses que odies. Bueno, vam preguntar lo típic, dues coses que odiessis. Les mentides i el Madrid de Zidane. Jo concordo amb les dues. Amb les dues. Sí. Aviam. M'encantes, Gerard, tio, m'encantes. Aviam, si ets culer, odiaràs el Madrid de Zidane. Sí. Per tot el que fan, no? Per tot el que fan, per com roben, perquè és increïble que tot sembla que la moneda sempre cau per la cara d'ells. És que és increïble. És increïble. O sigui... Hauria de ser un delicte penal O sigui, de hauria de ser robar. il·legal Perquè és il·legal tot robar el un que ens va súper i no fer. és il·legal robar un camp de futbol, eh? Sí. Aquí, Pedro És que és Sánchez. brutal. Pedro Sánchez, vine aquí i explica-m'ho. És brutal, és brutal. El que ens van fer aquest cap de setmana amb el Clàssic és que va ser increïble. No, és que a Va ser sobre increïble. tenen els collons els merengues de dir que sí que és penalti, que s'ha de pitar un Sí, penalti així. sí. Res, És que va ser increïble. Jo Oh. entenc que s'enfadi en Ramos, perquè amb el que val una samarreta d'aquelles, tio, és normal que digui collons que me la trenca. Però penalti no és. Ni aquí, ni a Andorra, ni a França, ni no. No és. No és. És que no és, ja està. És que és així, no és. És I que llavors... no es pot pitar un penalti així. No, No es que no pot. es pot. No, Llavors no. va Casemiro, arrossega Messi per l'àrea, li fa de tot i no piten res. Bueno, No, després també... És que és això. No, d'aigua. és que no cal competir amb ells perquè la justícia sempre està de la seva part. Ja ho diu el meu pare, que
la justícia i la tecnologia en mans dels blancs és increïble. És increïble el que et poden fer. I ens han pintat en la cara, ja està. És que és així de clar. Tal qual, tal qual. Tal qual. És que és així. I també que... Bueno, ja, jo ja sé què opines perquè ho estic veient, però... Què et sembla? Què us sembla a vosaltres la gent que us demana exercicis o si sou vosaltres els que demaneu exercicis? Uf. Jo una mica de les dues. Tema... A mi me'ls demanen, però jo de vegades també n'he demanat. Que ja. Aquest tema és complicat, eh? És complicat, perquè si demanes, sembles un aprofitat. Clar, és que és això. Però a mi quan... Que... Hòstia, quan m'ho demanen penso... A veure, em fa cosa. Em fa respecte dir que no, però penso... Uf. Sí. Imagina't el típic exercici que t'ha costat un muntó, t'has deixat el coco, t'has mirat tutorials d'un xino. Sí. Uf, saps? Sí. Fa cosa, eh? Sí, sí. O els apunts, és el mateix. Et passes allà, jo què sé, un huevo d'hores, escoltant el professor, apuntant, tal, i fent-te pues, tot bé, deixant-ho bé per l'examen. Després que t'ho demani, doncs pues, mira, fa ràbia, però jo què sé, sí. Si l'altre ho ha perdut o va molt perdut en l'assignatura, doncs... Pues, se li passa. Al final deixar-ho pues, és un acte de fe. Sí, i si aprova i tal, pues, content els dos i seguim, saps? És que, sí. Ens hem d'ajudar. I més a la nostra carrera, que no ens poden ajudar els grans perquè no hi ha grans. Millor ajudar-nos entre nosaltres. O ens ajudem entre nosaltres o no ens ajudarà ningú. És que és així. Sí. Total. És bona aquesta. És bona. És que tenim aquí un filòsof. Eh? Aquí s'ha vist el professor que et va agradar, eh? Sí. Aquí s'ha vist. És que és així. És tal qual això. Sí. Perquè no tenim mentors, no tenim res. Nosaltres podem ajudar els de baix, però a dalt no tenim a ningú nosaltres. Totalment. Però bueno, això també ens anirà bé, espero. Sí. Espero que ens vagi bé quan sortim de la primera promoció. Espero que... Bueno, ja ho veurem. Ja vindrem ja, aquí ja i ho parlarem d'aquí uns anys, a veure. Ja parlarem d'aquí 2 anys, com va? I això del Erasmus, teniu pensat fer alguna cosa o què? Sí, jo sí. Jo l'he pensat a l'últim any, al quart. Perquè, clar, va ser la liada aquella que ens van fer, avisar tan tard, i que eren més d'Itàlia que no sé on. Sí, però sí. Bueno. A mi em va ratllar, jo volia fer-ne un, però són molts diners, i a més, si tots són a Itàlia, ja. Jo és que no entenc l'italià. Si jo puc anar allà i sí, menjo pizza i això, però si després no estudio, pues, pues quina sí, és la gràcia. Si després estàs 6 mesos allà, sense fer res, entre cometes. Sí. Yeah. És això, jo... És que Itàlia no... A més, no... És un país que no m'agrada. Ens teníeu pensat anar? A mi és que, a primer ens vam posar al cap allò de que serien a Àsia i no sé què. I a mi al principi no em va agradar la idea, però... Sí. Cada cop m'agradava més la idea d'anar a Hong Kong. A mi m'agrada la idea d'anar a Àsia, eh? A mi desagrada. A mi al principi no, però t'ho juro, cada vegada em va agradant més. Sí. I mira que Hong Kong no se m'ha perdut res. I com se'm perdi algú allà ja no ho trobo, perquè... Sí. No. Literal que no ho trobes, eh? Per això dic. Però no sé, mira, al final... Li vaig acabar agafant carinyo a Hong Kong. Jo vaig estar pensant en Bèlgica, perquè allà demanaven el diploma francès i com a Andorra l'hem de tenir, pues vaig dir, hòstia, pues Bèlgica és una bona opció. A sobre t'haguessin pillat, segur, perquè... Sí. Bueno, eren poques, en veritat, eren com 5, crec. Hi havia una de 5 i l'altra de 3, o alguna cosa així, de places. És que hi ha poques però... places, eh? Això és una altra cosa a afegir. Sí. Agafen a molt poca gent. Sí. Sí. Bueno, i ara amb el Covid no sé ni si es podran fer, perquè està fotuda la cosa. No. I tema, a veure, anem a parlar de coses interessants ja. Estem aquí marejant la gent. Tema lligar a la uni. Com ho veus tu? Uf. És veritat això que es diu de que arribes a la universitat i allò és la isla de les tentacions o no és veritat? Bueno, és que jo crec que no és veritat. Perquè, com sempre, tot costa. Tot costa i té el seu treball. Tot costa. És que no para, no para de dir coses maques. Tot costa. En la vida hay que currárselo, Tete. Sí. S'ha de currar perquè ningú et regala res aquí. Ningú et regala res. Un altre. No para. És que tu anaves per filòsof, Gerard. És més, et vaig a posar uns aplausos mucha gente. Vull dir, això no li posem a tothom, eh? Vaig equivocar, no?
Els aplausos molt molta gent, típic. mira. Avui la mucha gent està a tope. Tenim el públic aquí però que està traient espuma tu, per la Gerard, boca. Has arribat tu, Gerard, i això està petant. Està petant. Doncs sí, a la vida, jo sóc partidari. En la vida hi ha que currar-se l'OTT. I com tu pots currar, a veure? Com tu pots currar? Pues, arribant, tal, tenint converses interessants, no sé. No sé, fent-te valer, bàsicament. Anem a posar-nos en el cas d'una persona que ha començat la universitat fa poc i un noi o una noia, és igual, que vol lligar amb un noi o una noia, indiferent. I ara es troba que la majoria de classes són virtuals. Uf. Sí, uf, uf, uf. Ah. Uf, ho té complicadíssim. I més si no es coneixen. No es coneixen. És que aquest any, la gent que hagi entrat a la uni aquest any, a mi em sap greu, però ho tenen molt malament. Ho tenen complicat. Classes que tirin virtuals. De contactes de batxillerat. Classes si virtuals. No. No es coneixen i no hi ha festes. O sigui... Sí. No. Estan morts. No, generació és 2002, una de les pitjors, eh? Ho sento molt, sí. Però molta mala sort heu tingut. Heu tingut molta mala sort. És que... Nosaltres encara vam poder disfrutar del viatge de fi de curs, tal. No sé vosaltres. Sí, sí, el sí. El segon sí. De batxi. Vam poder, però és que ells no han pogut ni disfrutar d'això, eh? La sede, se'ls ha aplaçat, bueno, drama. Sí, sí. Bueno, desastre. Bona sort també, en part, per la cele, per lo que he sentit. Això sí. Sí, però no. Però, bueno, ningú vol bona sort. Bueno, sí, segurament que sí, bona sort en estudis, però... Ningú desitja que li agrada... la cele i que li treguin el viatge de fi de curs. Clar, claro, és que el preu ha pagat molt alt. És com lo del canvi d'hora. Et diuen, sí, dorms una hora més. Sí, bueno, ja. I es fa fosca a les 6 de la tarda. Doncs pues no renta. No renta. No renta, no renta. No renta. No renta, nano. Llavors, quin missatge li donaries tu, Gerard, a una persona de primer que, bueno, per lligar els de primer? Que molta força i que facin el que pugui, bàsicament. Molta força, no? Molta força, molts ànims. Molta força, bro, perquè... Sí, sí. Molta força, bro, perquè ho tens molt xung. I si és una... Si és un cas ja que sí que hi ha alguna classe presencial i ja s'han vist i ja han creuat mirades, allò que pel passillo ho creues mirada, eh? Fas així... És que ho passa malament durant tota una setmana dient, buah, que arribi ja presencial, sisplau. I clar, no volem esperar... Fer esperar la gent, no volem això. Clar. Doncs llavors passar a xarxes socials i buscar-te la vida allà. Quina, tu quina creus que és la millor? Insta està bé. Insta està bé, no? Jo sóc partidari sí. També d'Insta. Sí. Insta mola, tio. Però el problema d'Insta és que llavors comences a perdre el temps, tio. A les classes virtuals et fots allà a mirar l'Insta, mira l'Insta. No saps com, acabes mirant l'Insta i ja no pots parar. Sí. I el profe ja se'n va. Se te'n va i ja ho perds tot. Totalment. Sí, eh? No sé si vosaltres us passeu molt rato amb el mòbil a classes virtuals. No, però no, què va? No. Què va? No tinc mòbil, jo. Què en penseu de les càmeres i les classes virtuals? Que se l'obren dos. Molt bon tema per parlar, eh? Què penseu vosaltres de les càmeres? De tenir-les enceses. O apagades, no sé. Què feu vosaltres? De què sou? A veure, a mi si m'obliguen a dir, tu, que estàs amb la càmera apagada, encén-te-la, doncs clar, parla, no? No li faré el lleig, però... Sou més de tenir-la apagada, no? I almenys, no vull que ningú em vegi... Out of context, eh? Sou més de tenir-la apagada. Sí. No vull que ningú em vegi traient-me un moc o, saps, coses així. Jo sóc més de fer-ho amb la càmera apagada i amb la llum, amb poca llum. Miquel, que ens estem anant del tema, eh? Que no, que dic les classes virtuals. Sí. Bueno, això. La càmera apagada. Al principi sí que era més, clar, primeres classes virtuals que fas en ta vida, pots dir, hòstia, pues encendré la càmera, a veure que, si em diuen algo, però al final t'acabes acostumant i dius... M'és igual, ja. O sigui... Jo és que recordo la primera classe virtual que vam fer aquest curs, que la professora va dir que era com que era obligatori posar la càmera oberta. I jo em vaig sí, cagar. Que era la Cèlia, no? No sí, direm noms, dir, no me'n recordo, això. Però... No direm noms d'aquí. Bueno, ja ho he dit. Cèlia, si ens estàs escoltant...
De dir Gonzalo. noms. No, però va dir-ho i jo vaig pensar, uf, quina mandra, no? Perquè al ser la primera pensava que totes ens farien posar la càmera virtual. Ai, la càmera, bueno, per veure'ns. I em va durar una classe, em va durar aquella classe, no l'he tornat a posar. I una altra cosa, creieu que si el professor explica bé tal, incita a obrir la càmera o no? Sí. Sí, incita. Sí, això és veritat. Molt d'acord. Sí que és veritat, perquè ja la classe de videojocs, la que fem, sempre la tinc. Sí, allà se n'obre quasi tothom allà. Sí. Oh, inclús parla, perquè a les classes virtuals ningú diu res fins que no és l'hora de dir adeu i tothom diu adeu. Sí, claro. Sí. Però aquell tio fa... Però aquell home, no sé, incita a un participar. Professor, a tal, sí, un professor que sigui bo, la gent parla més i participa més, i inclús es posa la càmera, que ja és per mi és el respecte màxim, posar-te la càmera. És el colmo. Sí. Jo l'altre dia li deia al meu germà, imagineu-vos que els profes regalessin punts per posar la càmera, és que estaria ple. Tothom se l'encendria. Jo depèn de quants punts em regalin, jo me l'encenc. I si cal, em poso sense samarreta. Un puntet. Un puntet per encendre la càmera. Pues sí, jo per un puntet me l'encenc, bueno. I tant. Home. Sí, per un puntet al final, jo me l'encendria i participaria i de tot. Però, sí, és que jo no... Però, bueno. Però jo sóc partidari, tot i això, de que les classes virtuals haurien de ser, o sigui, haurien d'estar gravades i que la gent les pogués veure quan volgués, com volgués, i si vol estar amb calçotets i rascant-se els collons, que pugui fer-ho. Sí. No haurien de ser sincròniques. Això de que no te la deixin? Això de que no te la deixin ho trobo una tonteria. Llavors, quina és la gràcia de fer-ho per internet? O sigui, la gràcia d'internet és... Tio, si clar, perds alguna cosa... La gràcia d'internet és poder-ho fer quan tu vulguis, on tu vulguis, com tu vulguis. Si no, sí. És com fer una classe presencial, però a través d'una pantalla. Literal. I si no pots aquell dia o alguna cosa, tenir-la al campus o el que sigui, i agafar-la després o... Claro. Clar, és que s'han d'adaptar, sí. O sigui... No pots... Mira, el hockey sobre herba es juga diferent que el hockey sobre gel. Doncs les classes virtuals han de ser diferent que les classes presencials. Perquè la plataforma on es fa és diferent. No pots actuar igual. Perquè els resultats seran també, diferents. I a sobre també a les classes virtuals és com que hi ha un altre ritme, saps? Jo noto que es va més ràpid. Sí. Que... Sí. O sigui, que perquè no ningú estic para... Igual. És que jo he trobat, no sé si vosaltres, que a les classes virtuals no hi ha quasi ningú que demani dubtes. I a les classes presencial, tots, sí, però això tal, demanen, sí. No sé. Demanen més, hi ha com més parons, saps? Hi ha claro, més parons, no sé. I pots apuntar, tens el del costat, la gent riu, tal, i es para més la classe. Claro. Més. Claro. Hi ha més parons. Hi ha més parons per hidratació. Que és així. En virtuals, pues, bueno, tenim profes que van molt, molt a full. I no es pot seguir el ritme, almenys jo. Molt. I a sobre és que no t'ho pengen al campus. A sobre només et pengen al power i on hi ha això. On hi ha això, és que és preocupant. Sí, és molt preocupant. Sí, les classes virtuals, no sé. Estan, o sigui, jo ho veig molt positiu, però penso que estan mal fetes. Sí, jo igual. Però bueno, que... A veure, a mi la uni em queda molt lluny. Llavors jo prefereixo fer les virtuals. Però és una qüestió de per no perdre temps, saps? Perquè jo, si visqués a 5 minuts, o a 10, o a mitja hora, jo voldria anar a la uni. Però és que em queda tan lluny que no em val la pena anar. Tu vius a mitja hora, no? O així, de la uni? Jo a 2 hores. Bueno, tinc 2 hores. Hores. Si vinc amb transport públic, tinc 2 hores. Si vinc amb cotxe, tinc menys d'una. Pues ja saps, Miquel, treu-te el carnet, home. Que ja estic en ello. Però que, mira, ho anava a explicar avui també, però no se'ns ha passat no el temps, temps també. No és que és una cosa que no ho acabarem d'explicar no, mai, no. Eh? No, és un atraco, eh? Jo el tinc i és un atraco. És dels majors atracos que m'han fet a la meva vida. Sí, tu te'l vas treure aquí, a la primera? No, sí, a la primera. Vaig suspendre el teòric un cop. Sí? I el pràctic 3 cops. O sigui, sí. O sigui que vas tornar a pagar. Uah. Ets un lluitador, eh? Ets un lluitador. Jo vaig al teu ritme, eh? He suspès el teòric un cop i el pràctic un. Soc un autèntic lluitador. Però ara ja el tens, veus? Vaig caure i aixecar-me. Vaig caure i aixecar-me molts cops. Ben fet. Ben fet. Que sàpigues que jo torno a... O sigui, jo vaig suspendre el pràctic i torno a pujar d'aquí poc. I aquest missatge m'ha reconfortat molt. O sigui, realment, no t'ho dic en broma. Perquè fa cosa, tio. Penses, joder, suspès i ara he de tornar a pujar i tornar a suspendre. I no.
Si caus, t'aixeques, tio, i tornes a pujar. Claro. Si caus, Que si se't cala, fots primera, i ja està. La vida. Que hi ha, o sigui, hi ha molts factors de sort, jo crec, en els exàmens pràctics i tal. Sí, sí. Hi ha molts factors que són la sort d'aquell dia, jo que sé, et surt un camió per allà i te la lia. És que depèn, és que tot és el trànsit que te la pot liar en qualsevol moment. Sí, sí, i encara ja no te'n recordes. I has d'anar... Sí, i ara ja no me'n recordo del que em va passar ni res. Ara ja el tinc i n'ha fet... Bueno, és que és la sort. La sort també fa molt. Sí, sí. Jo em vaig saltar un semàfor. Hòstia, però és que, Miquel, cony, pues normal que et suspens. Però que, a veure... A veure, o sigui, però que vas plorant que has suspès un cop el pràctic. Cony, ara em dius que perquè et vas saltar un semàfor... Però que dit així sona molt fort, és, home. És com si dic... Que no, és que jo vaig suspendre perquè vaig atropellar una iaia i... Clar, però que... Hòstia, una putada. Tio. Però que dit a grandes rasgos em vaig saltar un semàfor. El que passa que quan ho expliqui bé entendreu la situació, perquè realment no me'l vaig saltar. Estava amb àmbar, no? No. Però pues està vermell, pues te l'has saltat. Que... Ni que bo, Miquel. Però que no. Ja ho explicaràs. Ja ho explicaré, perquè m'hauré de justificar, macho, no? Cada capítol hauré de fer un discurs disculpant-me per alguna cosa, tio. Teneu per haver saltat aquell semàfor vermell, no et volverà a ocorrir. No, no, el semàfor no el vaig insultar, però en la DGT li vaig dir algunes coses maques, això sí. No. Vale, ja sabem per què vas suspendre, ja està, no cal que ho digui. No. Jo crec que tothom s'ha ficat amb la DGT algun dia, vull dir. Sí, no? És que a veure, és una part sí, de l'examen també. Tothom. O sigui, tothom s'ha cagat forma amb part, sí. Forma part. O amb l'autoescola una mica. Sí, també. Que no tenen res, de culpa, però una mica. A l'examinador també li toca una mica de fotre's amb ell. Però és el cicle de la vida. També. O comes o te comen. Pues... També, tio. Llavors hem quedat que la millor és Instagram per lligar, per la gent... Sí, vale. Sí. Pels inicis jo crec que sí. I d'Instagram fer el salari a WhatsApp o no? Sí, o... És que depèn. És que no sé. És que jo he descobert ara el parlar per foto, eh? Per Insta. Ojo. Parlar per foto, ojo. Ojo, és bona, eh? És molt millor que el WhatsApp, eh? Infravalorat. És bona. És bona el parlar per fotos. Sí, sí, sí. Però per fotos normals, eh? No fotos... Sí, clar. Clar. No out of context. Sí, sí, sí. Fotos normals. Fotos normals. Fotos de les que pots penjar, doncs... Pues... Sí, sí. Pues ho he descobert ara i trobo que és molt millor que el WhatsApp. Definitivament. Sí. I si això t'ho compro. Sí, sí, però per començar i respondre històries. El tema respondre històries... Pff, sí, què, això què està opineu, a l'ordre del dia. Què és millor, reaccionar o respondre? Depèn. Jo crec que depèn. Si ja tens feeling amb aquella persona, respons. Respons claro. I dius el que hagis de dir. Si no, reacciones. Reacciones a... O sigui, qualsevol cosa. Respondre directament és tirar-te a la piscina, podríem dir. Sí, la sí. Típica que... Sí, sí. Un foc per allà. Foquet. Una cara de sorprès. Uf, jo reaccionar amb el foc trobo horrible reaccionar amb el foc. Ja, és molt directe, és a lo bé. És pitjor que respondre, jo crec, eh? Sí, sí, sí. Jo, si respons amb el foc has de fer la típica de... Ui, se m'ha colat. Sí, claro. No, és que es fa aquesta... No ho volia fer, no ho volia fer. Sí, sí, sí. Perdó, ai, perdoni, ai. Però no ho volia fer. Sí, sí, ai, no sé què ha passat. Et responen amb un interrogant dient, què fas, nen? I tu, ai, perdó, se m'ha colat. Sí, sí. Perdoni. Pues sí, jo... Perdino vostè. No sé, respondre... Puf. Jo és que no vaig... No, la meva... Bueno, clar, la meva nòvia, pues... I jo vaig començar amb la meva nòvia per lo del punt i opina. No, totalment en contra d'això, tio. Pues mira, pues estic amb la meva nòvia. Bueno, no va ser per això, però va ser com una... per la mateixa carretera anava, saps? Per allà. Bueno, no, tampoc està tan malament, tio. És que, tio... Dios, ja està. Hòstia puta. Els inicis són com són, saps? Vull dir... Sí, sí, això no... Bueno...
Doncs crec que deu ser l'única relació, tio, que ha començat amb el puny opino i ha no, acabat però bé. És que no va ser, podria, no va ser per podria puny ser. opina, puny opina, eh? Va ser a través de punts i opines, doncs dir, doncs ja està, la obro i pum. És que tu tens pinta de ser un tio molt pràctic, eh? Tu vas dir, jo? Ui, m'ha ficat un puny i opino, vaig a obrir-la. No vaig veure. No, no, vaig dubtar moltíssim, vaig dubtar moltíssim. Però al final, mira, ha anat bé, tio. Sí, sí, pa mal, pa mal. Molt content. Bueno, si vols passem ja, bueno, que ja, que quan portem d'entrevista. Portem més de mitja horeta, eh? Pues si vols ja passem a una de les preguntes que m'he preparat pel Gerard. Vale, va. Vale. Gerard, et tocarà suar, eh, aquí. Sí. Tocarà suar, ara. Joder. Sí, són preguntes que... Que sí, que fa suar. Ja que hem estat parlant de la universitat i tal, i de batxillerat i tal, has tingut mai una fantasia sexual al col·le o amb algun professor o professora? No, és que jo no he tingut així professores que diguis boa, saps? Sempre he tingut profes bastant, bastant grans d'edat i professors, pues, que no, que evidentment que no. Bàsicament això. I has fet mai marranades a l'escola? No, això tampoc. Vull dir, bueno, la típica de sisè de primària, alguns petons al lavabo, però ja està. Ai, això, això és el màxim. Això és el màxim que he fet. Josep, no tothom fa marranades com tu, eh? No, a jo mai he fet, no he fet mai. Jo mai he fet. Jo tampoc. S'ha de respectar amb les coses claro. públiques. L'escola sempre... està per estudiar. Sí, i sempre amb la mascareta i a 2 metres. Però sí que és veritat que hi ha hagut casos, saps? Al meu institut. Claro, sí, sí. Sí, el meu també. Bueno, a tots. I de gent petita. Jo recordo el meu institut, gent que en aquell moment potser feia segon d'ESO, saps? I pensava, en sèrio? No sé, jo segon d'ESO estava jugant al Minecraft, saps? Claro, claro. Esteu fet, nois, tio. No, jo no. O sigui, gent que jo havia escoltat. Sí. Horrible. Bueno. Alguna més? Alguna pregunta més? No l'has fet suar gaire, eh, Josep? No, és que m'he preparat ara mateix. No, clar, jo pensava que sí, que em diria, sí, bueno, hi havia una professora de l'ESO. Va, doncs, jo et vull fer una. Vale. Quina és la tàctica, o sigui, no la tàctica que tens tu per lligar, sinó la vegada, en plan, alguna vegada que tu hagis tirat la canya de tal manera que diguis, buah, aquí me l'he tret, tio, soc boníssim. És que no sé, o sigui, ara mateix no sabria què dir-te. No sé, és que no ho sé. Algun missatge, alguna història que hagi respost d'alguna manera que diguis, mira, aquí, tio, o sigui, que em donin el trofeu Joan Gamper perquè sóc boníssim. No ho sé. És que no ho sé. No ho sé, tio, de veritat, eh? No ho sé. I alguna tàctica que tinguis? Ah, bueno, vale, doncs Josep, ves tu. Aquesta potser també sues, eh? Tens algun partit pensat ara mateix? Alguna nena o nen que t'estiguis mirant ara així... Que t'estiguis mirant? Però tu qui és, tio? A veure, sempre tens algú en ment. No sé, jo crec que tothom sempre té algú en ment. Però, evidentment, és que no sé, no diré ni qui... Ni no, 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 cal dir-ho. Sí. No cal. Però sí. Sí. I com, a veure, i com es presenta el partit? Com atacaràs? T'has pensat ja l'ofensiva o no? A veure, el partit... O sigui, podríem dir que ja vaig atacar i que les coses van més o menys bé, van tirant. Encarrilades però... cap al bon camí. Sí. Molt bé, Gerard. Estan encarrilades. Atenció, ara sí que s'escolta. Gerard, aplausos, mucha gente, vítores, otra vez. Però tot i així queda molt treball, encara. Uau, m'agrada la teva actitud, Gerard, en sèrio, tio. Estem als inicis, nanos. O sigui, tu ets d'anar treballant, no? Tu ets de... Sí, d'anar treballant tu ets de tiki-taka, i a sobre... No de contraatac. Claro. De tiki-taka, com tu, tu ets un Guardiola, o sigui, vas arribar al Barça i sí perquè sí, i vas dir, hòstia, m'ho he de preparar bastant bé, i és el que estàs fent. Sí. Molt bé, Gerard. A poc a poc lent, i anar fent, però... Una altra lecció per la vida. Tota la gent que ens està escoltant, poc a poc i bona lletra surten les millors coses. Sí, realment. Ja està. Espero que no m'adalanti per l'esquerra, però bueno. No volem això, Gerard. No volem Espero això. Que no m'adalanti al Madrid per l'esquerra.
Doncs jo crec que ho podríem deixar aquí, no? Sí, Ha ha estat estat molt bé. bé, Com a mi vulgueu. m'ha Ha estat agradat, molt eh? bé. La veritat. Gerard, bueno, doncs potser algun dia et diem de tornar, no? A mi m'ha Vale, agradat. perfecte. Sí, A sí. mi perfecte. Quan vulgueu, jo torno. No, m'ha agradat molt, la veritat. A veure què diu el Hem nostre molt hagut. públic, les tres persones que ens escolten. Doncs res, ens despedim També aquí. Ens vosaltres. podeu seguir a Instagram, ens podeu seguir a Twitter i ens podeu seguir a Spotify, que ja estem a Spotify. Potser ens esteu escoltant a Sí. Spotify, així que ja em callo, sóc un pesau. Josep, despedeix. Pues moltes gràcies, Gerard, per estar aquí al nostre tercer capítol, al nostre tercer programa de 2+1. I no res, Vale, la Miquel, veritat. gràcies a tu per acompanyar-me de tots aquests dies que no sé, que em sento Gràcies, superbé home. fent aquest podcast. Jo també, tio. M'agrades molt, Josep. Vale. Jo també. Jo també m'agrado. Bueno, pues no, res més. Moltes gràcies a tots per estar aquí. I com ha dit el Miquel, seguiu-nos a totes les nostres xarxes socials i ja estem a Spotify. Així que moltes gràcies i fins aviat. Adéu, bona setmana. Dos més un, amb un andorrà fora de casa i un maresmenc il·lustre. Cada diumenge amb Josep Túnez i Miquel Coll.